Benvinguts al webinar dedicat a la comunicació del club. Aquesta sessió tindrem el Francesc Gómez, responsable de comunicació de la Federació Catalana de Rugby. Hola, Quico, què tal? Què tal? Bona tarda. Bueno, avui, més o menys com sempre, per facilitar el funcionament de la sessió, us demanem que apagueu les càmeres i els micròfons. El que sí que avui farem, canviarem una mica la dinàmica. Si teniu algun dubte, obriu el micròfon i li podeu fer la pregunta directament al Quico. Intenteu no interrompre'l, però anem a intentar que sigui més dinàmic. Bueno, doncs comencem. Hem tingut Facebook, Twitter, Instagram. Espero que avui no ens diguis que hem de tenir el TikTok. No, de moment no. Primer anem a consolidar els bàsics i a fer una bona comunicació i després ja cadascú que miri a quina xarxa social vol entrar. Bé, per començar, primer de tot, benvinguts a aquest webinar que espero que us serveixi per o bé començar a arrencar una comunicació de club o bé si la teniu doncs, que us pugui donar algunes eines per millorar-la o per consolidar-la. Espero que estigueu veient la pantalla compartida. He fet una presentació molt esquemàtica, molt breu. Jo aniré comentant a sobre. Com bé ha dit el Marc, en qualsevol moment, si teniu una pregunta, simplement obriu el micro, la feu, perquè m'agradaria que fos participatiu, perquè entenc i espero que us surtin dubtes i que, per tant, us els pugui resoldre. Doncs comencem. Bé, abans que res, la pregunta bàsica, no? Per què comunicar? I aquesta frase el que no s'explica no ha passat. És com la dita aquella, no? Si un arbre cau al mig del bosc i no hi ha ningú, algú el sent, doncs ve a ser això una mica. Podem estar fent una molt bona feina com a club de rugby, podem tenir molts jugadors, podem fer moltes formacions, podem tenir un gran primer equip, un gran equip femení, el que sigui, però si no ho expliquem, si no som capaços de transmetre això no només a la gent del nostre club i als nostres jugadors i a la comunitat de rugby, sinó al públic en general, és com si no ho estiguéssim fent. La comunicació pel rugby, sobretot per nosaltres, és fonamental perquè els últims anys estem experimentant un creixement del nostre esport, però ha d'anar acompanyat d'una bona comunicació, o com a mínim d'una comunicació. I això ho he explicat moltes vegades amb molta gent de clubs que parlo, dic que està molt bé que guanyeu de 50 punts cada partit, si després no ho expliqueu i ningú ho veu, lamentablement és com si no els haguéssiu guanyat. És a dir, la bona feina que esteu fent, la grandíssima majoria de clubs i els grans esforços que feu, perquè soc conscient que portar un club de rugby és molt difícil i molta gent i molts voluntaris que hi treballen, si després no ho expliqueu, és com si no ho estiguéssiu fent. És el món en el que vivim, funciona així i, a més ara, tenim unes eines a l'abast que abans no teníem i que ens faciliten poder explicar les coses d'una manera ràpida, senzilla i, si ho fem bé, original. Així doncs, seguim. Bé, abans de començar, sembla com molt obvi, però hem de designar, hi ha d'haver-hi algú al club que sigui el responsable de la comunicació. Un cap de premsa, cap de comunicació, digueu-li com vulgueu. Però hi ha d'haver-hi una persona que es responsabilitzi de les tasques de comunicació. Això no vol dir que aquesta persona ho hagi de fer tot, ni tampoc vol dir que hagi de treballar 8 hores al dia. No, simplement és tenir una referència. Hi ha algú que té un criteri i que té per ser bàsic i pragmàtic, que té les contrasenyes del Facebook, del Twitter, de l'Instagram, que pot entrar a la pàgina web. És a dir, hi ha d'haver-hi una referència, una persona de contacte a la qual tothom del club, i tothom extern al club sobretot, sàpiga que es dedica a portar la comunicació del club. Llavors, pels responsables del club, pels presidents o per qui pertoqui o per la junta, qui decideixi, qui distribueix les tasques dins d'un club, s'ha de designar una persona que ho faci això. Idealment, idòniament, un periodista, algú que sàpiga que hagi estudiat comunicació visual, comunicació corporativa. Això és l'ideal. Sempre, en tots els clubs hi ha algú. Jo, que molt bastant, conec gairebé a cada club algú que és idoni per fer aquesta tasca. I si no hi hagués ningú amb aquest perfil, no passa res. És a dir, es pot fer una bona comunicació i efectiva i positiva sense la necessitat de tenir un títol. És simplement que, com a club, s'ha d'entendre que tenir un responsable de comunicació és tan important com tenir un delegat o com tenir un entrenador o com tenir un preparador físic. Llavors, el primer pas, que és molt evident, però s'ha de fer, és designar algú que sigui responsable de comunicació.
Un cop tenim això, aquesta persona s'encarrega de les xarxes socials, de la pàgina web, tot això que ja se sap. Alguns consells pràctics, per si comences, si de sobte dius, jo vull ser responsable de comunicació, vull començar a fer això. Alguns consells. No significa que t'hagis de carregar de molta feina, és més, has de delegar moltes feines. Si tu no ets bo fent cartells, troba algú del club que et doni un cop de mà, que segur que hi ha algú que sap fer cartells. Hi ha eines supersenzilles per fer servir cartells que després us explicaré. Les cròniques no les has d'escriure tu tampoc. Te les pot passar el delegat o l'entrenador o un jugador i després tu les retoques o les reescrius o el que et sembli. Sigues pesat. Això que posa sigues pesat vol dir tu estàs fent l'esforç, tu estàs fent una feina que idòniament has de cobrar, però ja entenc que hi ha molts clubs que ningú cobra, per tant això ho fas per amor a l'art. Els jugadors i els entrenadors, si tu els demanes que et facin unes declaracions, per exemple, els has d'insistir, has de ser pesat, perquè de la mateixa manera que tu estàs fent l'esforç per treballar, ells han de fer l'esforç, entre cometes, d'ajudar-te i de crear-te continguts. Sobretot és molt important això, el fet de delegar feines. Molta gent que comença a dedicar-se a ser responsable de comunicació i s'agòbia molt perquè es pensa que ho ha de fer tot. No, distribueix el teu temps, sàpigues qui tens al club que et pugui donar un cop davant certes coses i delega feina. Si ningú té cap pregunta, segueixo. Bé, un cop tenim designat un responsable de comunicació, hem de saber en quin club estem. És a dir, no tots els clubs tenen els mateixos objectius, no tots els clubs tenen les mateixes dinàmiques, no tots els clubs treballen igual, ni volen enviar el mateix missatge. Aquí és on vaig. El primer que has de fer com a responsable de comunicació és a seu o com a club, si vols desenvolupar la teva comunicació, és pensar quin missatge vols enviar. És a dir, explicar per explicar no serveix per res. Llavors, tu has de ser conscient quin club tens. Som un club que potenciem molt el primer equip masculí, som un club de formació, que ens interessen molt més les categories. I el que nosaltres volem transmetre a la gent és que volem que vinguin molts nens perquè els volem formar rugby. Som un club formador. O no, o som un club social. Hi ha molts clubs que juguen a rugby per l'amor de jugar a rugby i per passar-ho bé i per fer les cerveses després. I és igual de legítim que el que vol guanyar la divisió d'honor catalana o la divisió d'honor estatal. El tema és... Digues. Una pregunta? Bé, segueixo. El tema és saber en quin club estàs i saber quin és el missatge que vol enviar el club. Perquè si no, el que farem és disparar cap a moltes direccions i confondre el públic. Per tant, aquí el que dic, hem de definir els objectius, però no és una responsabilitat del cap de premsa ni del responsable de comunicació, és una responsabilitat del club. O sigui, la Junta o el president han de dir, mira, o tu t'asseus amb ells, els pots ajudar també. Però mira, el nostre club és això, i busquem això i podem comunicar en aquesta direcció. Un cop tenim definit responsable i missatge, hem de ser positius. Comunicació positiva, sí? Juguem un esport que és collonut, juguem un esport que és molt divertit i sigui quin sigui el missatge que es vulgui enviar, si volem ser professionals com si volem formar nens, el que estem dient a la gent és que el rugby és divertit i que volem que vinguin a jugar a rugby o que el vinguin a veure. El que hem de fer és ressaltar els aspectes positius del nostre esport, que en té infinits, en té moltíssims. Moltes vegades caiem, com a caps de premsa o com a clubs, en queixar-nos, en fer servir les xarxes socials o la pàgina web o el que sigui, o quan tenim un micròfon davant, les poques vegades que el tenim, a queixar-nos. És que els de l'Ajuntament no ens ajuden. És que els del futbol no sé què. Sempre hi haurà molts motius de queixa i són legítims. Vull dir, no estic negant que no existeixin ni que no siguin reals. El que vull dir és que tu, com a club, has de transmetre un missatge positiu. Tu què vols dir? És que el rugby és divertit. Anem a parlar de rugby. El primer equip, el jugador aquest ha fet 15 placatges, hem guanyat de tants assajos. Mira els nens que bé que s'ho passen, mira aquesta foto que divertida. El que volem que la gent entengui és que el rugby és un esport divertit i que per això han de venir a jugar. Si nosaltres estem constantment queixant-nos, estem enviant el missatge contrari. I hem d'evitar al màxim possible la queixa pública via xarxes socials. Hi ha altres vies, n'estic convençut, per les quals tu pots fer les reivindicacions, que s'han de fer també. Hi ha altres maneres de reivindicar i d'intentar aconseguir el que vols, que aquesta queixa prosperi. També és molt important, això que poso, arrela't al territori.
Això, especialment pels clubs que sou de poble, que només hi ha un club en una població, això és fonamental. És a dir, tu el que vols és que la gent es signifiqui i s'identifiqui amb tu. Sí? Tu has de... Si la gent de Torroella o de Lleida o de Tarragona o a Barcelona, amb el barri, els de Poblenou, els de Química Vall d'Hebron, tu t'has de significar amb el lloc on estàs, perquè al final, si tu el que vols és que vingui gent a veure dels partits o que vinguin nens a jugar, et vindran gent que estan, o adults, et vindrà gent que està a prop. Llavors, has d'anar enviant missatges conforme tu estàs orgullós de formar part en concret d'aquella població. Sí? Un exemple pràctic seria exemples que han passat aquesta temporada. Doncs el Lleida aquest any, quan van anar a jugar el partit que es retransmetia per la xarxa, van aprofitar-ho i van fer un acte amb suport a la comunitat LGTBI, al qual va assistir l'alcalde, va assistir un regidor, va assistir gent del poble i van tenir la grada plena. Sí? Pots aprofitar actes així pels quals el poble s'identifica amb tu. Serà molt difícil, o gairebé impossible, que arribem mai al nivell de popularitat del futbol. Llavors, però sí que hem d'aspirar a créixer en popularitat, i amb que la gent vingui. Per tant, el fet d'arrelar-nos a un territori és fonamental. L'exemple més clar, per exemple, que això funciona és la Sant Boiana. El club històric és el Sant Boi, tothom sap que allà es juga a rugbi. Doncs el teu objectiu, si tu estàs en un club, en una ciutat o en un poble més petit, que hi ha pocs esports, o encara que n'hi hagi molts, que tu ets l'únic equip de rugbi que hi ha, l'objectiu és que tothom et conegui. Llavors, sempre hem de tenir una mica al cap que nosaltres formem part d'un lloc molt concret i ho hem de potenciar. Bé, com tenim tot això, ara entrarem ja en casos més pragmàtics. Entrarem ja directament en quines són les tasques més concretes que ha de fer un cap de premsa i com dur-les a terme. Les he dit en 4 parts, que són pàgina web, xarxes socials, la relació amb la premsa i esdeveniments. Ok, comencem per la pàgina web. Lamentablement, i entenc que passi, però ho hem de deixar de passar, hi ha molts clubs que no tenen pàgina web directament, no en tenen. O que si en tenen, doncs està desactualitzada o és del 2017 o no és funcional, etc. És molt important tenir una pàgina web perquè al final el que fa és centralitzar tots els teus continguts i sobretot la gent que ve nova necessita una referència fixa més enllà d'un Facebook o un Instagram o un Twitter. Necessita un lloc on hi hagi una informació que sempre hi és, que és immòbil, que hi ha la història del club, com apuntar-se al club, informació del primer equip, informació dels horaris d'entrenament, coses molt pràctiques, però necessites tenir, és gairebé obligatori, tenir una pàgina web. I si no en teniu, o si la que teniu està actualitzada, no és gens difícil, ni gaire car fer una pàgina web. Amb plantilles WordPress és molt fàcil fer pàgines web. Simplement, i segur que hi ha algú al club. Estem parlant, jo tota l'estona estic parlant amb la col·laboració amb gent, perquè dono per suposat que la majoria de clubs no poden pagar un responsable de comunicació, però remarco, que és el que hauria de passar. Però com que dono per suposat que això en molts casos no podrà ser, doncs necessites la col·laboració de la resta de gent. Llavors, segur que hi ha algú al club que pot donar un cop de mà. Segur que hi ha algú que és dissenyador, que és programador web, etc. I si no és així, em contacteu a mi i jo us puc posar en contacte amb gent que us pot donar un cop de mà. Però fer una pàgina web senzilla, intuïtiva, com diu aquí, de fàcil navegació, on tinguis la informació justa i necessària perquè vegin d'on vens i sàpiguen on apuntar-se, és bàsic. Si, a més, vols tenir una secció de notícies i la vols anar actualitzant, perfecte. Encara millor. Si tu vas posant cròniques, si vas posant actes que fa el club, inclús mini-entrevistes, efemèrides, no sé, el que sigui, tot això és un plus. Però el bàsic, el tenir qui soc, d'on vinc i aquí és on t'has d'apuntar, això és una feina que fas una vegada, la fas bé i te la treus de sobre, però l'has de tenir. Seguim.
Bé, això és una mica el que venia dient. Els continguts, quins són? Doncs informació del club, sobretot el com apuntar-se, que hauré de posar només com apuntar-se, perquè és el que vols. És a dir, vols que algú entri a la teva pàgina web, vegi ràpidament a on jugues, a quines hores jugues i quin tipus de club ets, i que apretin un botó i tinguin el contacte. Un mail o un telèfon, el que sigui. Val? Però això ho hem comentat. Seguim. Entrem ara en el gran què, no? En el que ara es mou tot, que són les xarxes socials. Sí? Les xarxes socials, primer dir que haurien de tenir el suport previ de la pàgina web. Val? És a dir, les xarxes socials, al final el que han de fer és conduir-te sobre un embut que et porten a la pàgina web, que és on la gent s'acaba apuntant. Sí? És un efecte embut. Tu entres a Twitter o a Instagram o a Facebook de l'equip que sigui i navegues i dius, ostres, m'he ensigalat, ara vull jugar a rugby i t'ha de portar a la pàgina web. En el cas que no es pugui fer pàgina web, les xarxes socials són un substitutiu que pot ajudar a fer aquesta funció. Vale? Abans d'entrar en concret en si Facebook, Instagram, Twitter, etc., 4 punts, 4 consells per facilitar-vos la feina si vosaltres us encarregueu de les xarxes socials. Primer de tot és la previsió de continguts. Això, que sona com una cosa supercomplicada, no ho és. Tu et fas un horari, fas de dilluns a diumenge i poses cada dia quines coses penjaràs. És molt facilet. Tu ja saps que els teus equips juguen dissabte o diumenge, que aquest dia ja entreno i que el divendres entrenen els veterans. Per exemple, doncs tu et fas un timetable, un horari, en el qual et fas la previsió de què penjaràs cada dia. Sí? Addicionalment a això, tu, en funció del temps que tinguis, de l'ambició que tinguis i del que es busca, pots dir, doncs mira, el meu objectiu és fer 2 posts al dia, 2 publicacions al dia. Sí? Que està bé, I amb això ja fas bullir l'olla. Doncs calcules, penses més o menys, he de fer aproximadament unes 14 publicacions a la setmana. Doncs te les divideixes. Dilluns penjaré la crònica del partit del sènior A i del sènior B. El dimarts penjaré fotos dels partits dels nens, perquè això és el bàsic que us ho dic ara, això m'agrada sempre, fotos de nens. El dimecres faré un vídeo, li diré a l'entrenador o al delegat, no cal ni que hi vegis tu, li diré a l'entrenador o al delegat que faci un vídeo mentre entrenen de 30 segons i el penjaré el dijous un missatge de no sé què. Sí? Un vídeo resum del que sigui. Tu fes-te un esquema mental i escriu-te'l per tenir clar exactament què vols penjar. Això us ajudarà moltíssim, perquè hi ha dies que si no et despertes, ostres, he de penjar alguna cosa, què faig? I penges el primer que et passa pel cap i no és vàlid. Tu has de tenir esquematitzat més o menys què vols tenir. Altra vegada, tornem al missatge de club. Tu sempre, tot el que penges va en funció, és a dir, tu aquesta previsió ja la fas en funció del que busca el club. Si el club busca donar la imatge que el seu primer equip és superbo i que són professionals i que vinguis a la grada, doncs la majoria de les teves publicacions haurien de ser sobre el primer equip. A part de la crònica, doncs fotos del partit del diumenge, unes declaracions del capità després del partit, unes paraules d'una prèvia, per exemple, del partit de dissabte, etc. Si no, si tu el que ets un club formador, doncs potencies més imatges dels xavals, dels nens, de l'escola o de les categories o els entrenaments o així és com nosaltres treballem. És tot, sempre ho has de tenir molt ben estructurat mentalment per saber cap on estàs anant. El que poso aquí, això us ho aniré repetint, fotografies i vídeos, tota l'estona aniré parlant. Fotografies, feu vídeos, és el llenguatge bàsic de les xarxes socials, això em sembla que tampoc no estic descobrint res, ja ho sabeu. Heu d'omplir tot el que penges, sempre ha d'anar acompanyat o d'una imatge o d'un vídeo. És a dir, un text sol a Facebook o a Twitter és molt difícil que algú se'l llegeixi, a no ser que sigui, per exemple, que algú s'ha mort, un text solemne, una declaració institucional de club, etc. Però el 99,9% dels casos sempre tot ha d'anar acompanyat d'una fotografia o d'un vídeo si s'escau. Aquesta és l'altra. No totes les fotografies són vàlides. És a dir, independentment de quin tipus de club ets i quin tipus de club vols projectar que ets, la qualitat del que penges ha d'intentar ser sempre el màxim de bona possible. És a dir, si teniu
una foto del partit de dissabte feta amb el mòbil des de la graderia, que es veu el jugador a 3 quilòmetres i la pilota es veu borrosa, no la pengeu directament. És millor penjar fotografies d'arxiu, que segur que en teniu, seguríssim que hi ha un pare, un fotògraf, tenim fotògrafs boníssims, el l'Edu Roig, el Jaume Andreu, l'Ignasi González, tenim gent que li encanta fer fotografies. Segur que teniu imatges d'arxiu. Doncs és preferible penjar una imatge que no estigui relacionada directament amb el que esteu explicant, però que sigui bona. Sí? Això és un criteri molt personal meu, però crec que ajuda molt. Sí, pengeu una imatge que sigui neutra, per dir-ho així. Tu pots explicar... Una pregunta, ara que estem en aquest punt. Per fer tot això que tu dius, quant a vídeos i fotografies, seria precís tindre una autorització de tots els pares i això per poder penjar les imatges dels partits i d'entrenaments i coses d'aquestes on sortís la gent, ja que tindrà permisos especials o com? Normalment, així és com funcionem, quan tu signes, fas d'un club, ja fas directament et dones permís perquè es pugui fer servir la teva imatge. Llavors, no cal un permís explícit per penjar una imatge a una xarxa social. L'habitual és que quan firmes el paper d'un club d'internet com a soci d'un club, és que el paper extra que firmes, per dir-ho així, és que es poden divulgar les teves imatges per les xarxes socials, que es poden fer servir. D'acord. Si no, no cal... Això és més pels mitjans de comunicació, per allò que pixelen els nens i tot això. Em sembla que et refereixes a això, no? Sí. Sí, no cal. Com a club no fa falta. I tu com a club ja tens autorització i pots penjar imatges dels jugadors, dels nens, dels pares. A vegades pot passar, no m'ha passat mai a mi, no m'ha passat mai, però podria passar que un pare digués, ostres, és que jo no vull que el meu fill surti. Doncs no treus fotos del teu fill. No passa res, però a mi encara no m'ha passat. Però no necessiteu el permís explícit. Està clar. Sobre el que deia de les fotografies. Mireu, hi ha bancs d'imatges dels vostres clubs, perquè jo sé que tots els clubs teniu fotografies, perquè jo a vegades busco fotos de partits i no en trobo i me'n vaig a àlbums del Jaume Andreu i faig servir aquelles fotografies. Tu pots penjar una foto que es vegi que és descriptiva, però no és d'aquell dia. Si no, un recurs és, al final del partit, els dius als jugadors, poseu-vos, fem una foto d'aquí. Mòbil, els feu una foto, que així veure, tots els mòbils es veuen bé, totes les fotografies es veuen bé, els fas una foto i fas servir aquella fotografia. Però eviteu això, fotos fetes des de la graderia, fotos fetes amb el mòbil que s'està movent, vídeos que no es veuen bé què està passant. És millor, si teniu un material que dubteu si és bo o no, no el feu servir. És millor descartar, per això és aquí seleccioneu. I l'altre és no spam. Que tu tinguis la voluntat de comunicar, que és perfecte, no vol dir que hagis de bombardejar el personal. Per això, perdoneu, que el sol a la cara. No vol dir que hagis de bombardejar el personal. Per això ve una mica previsió de continguts, a l'esquematitzat que vols penjar. Si tu penges 6 coses un dilluns, 6 posts diferents un dilluns, es perdran. Concentreu, penseu bé què voleu explicar. Penseu bé com ho voleu explicar i llavors ho pengeu. Perquè si no, com a usuari de xarxa social, penses, ostres, hi ha aquell club o si tothom li dona al cap, aquell tio, aquell famós, que és que no para, és que és molt pesat, que tot el dia està penjant coses i al final no ve de res. Doncs esquematitzeu bé, penseu bé, seleccioneu i llavors pengeu. I l'última que vam... Saps una pregunta? Sí, digues. Sí. En referent a això de l'spam, clar, no ens podem fer massa pesats si, per exemple, com has dit abans, de fer cada dia un post o el que sigui, o fer 2 posts al matí, no podria ser pesat per l'usuari? 2 posts al dia està molt bé. És correcte. Un post al dia ja està bé, o 2 posts al dia, no són molts, no són molts. O sigui, ara fem servir les xarxes socials 5-6 hores al dia, no ens n'adonem, estem tot el dia amb el mòbil, a l'ordinador, la fem servir constantment. Que tu facis 2 publicacions al dia, no estàs sent gens pesat. Sempre i quan el tema no és tant el número de les coses que penges, sinó que el que penges sigui interessant. Sigui interessant vull dir una crònica,
una declaració, algú que estigui relacionat, no s'han de donar grans exclusives ni han de descobrir res. És simplement que el que tu estiguis explicant tingui sentit. Si tu penges una crònica el dilluns al matí i a la tarda, doncs aquí la galeria de fotos del Jaume Andreu que va fer del Sitges Lleida. Doncs has penjat dues coses sobre un partit, a més estan relacionades en el mateix dia perquè estàs parlant del mateix partit i són dos continguts que a la gent li pot interessar. Primer llegir-se la crònica i després mirar-se les fotos. I no estàs sent gens pesat. I t'asseguro, dues publicacions al dia està bé. Si arribeu a una, també una al dia està bé. I pot ser que aquesta publicació, per exemple, sigui anunciant que avui tens entrenament, per exemple, o... Clar, llavors, així, si anéssim repetint cada dia o cada setmana, que, per exemple, dimarts i dijous s'està entrenant... Això és una cosa que passa molt. Penjar, avui entrenem, vine, apunta't. No sé la vostra experiència, això m'ho podreu dir, però jo no sé si l'efecte crida d'un club al qual... És a dir, si tu tens una xarxa social que no fa servir gaire i que els seguidors són la gent del teu club i els teus jugadors i els pares i els amics, que tu posis vine a entrenar no et servirà, perquè t'estàs adreçant a gent, o sigui, tu el que vols són nous jugadors i els teus seguidors no són nous, ja són del teu club, m'explico? Llavors, que tu pengis al Facebook o a Twitter o a Instagram vine a entrenar, prova el rugby, és collonut, quan la gent que t'ho veurà no és nova, és contraproduent. Per això és una feina que la comunicació no veus els efectes immediats en moltes coses, però per això dic, has de tenir una pàgina web on ja hi hagin els horaris d'entrenament. El que sí que podria servir, sí que et serviria, per exemple, tenir unes bones xarxes socials, és això que fan tots els clubs, que és el dia de l'amic amb els nens. Hòstia, doncs porta un amic, o portes obertes, o entrenament per tothom. Llavors sí que si tu tens unes bones xarxes socials és el moment de tirar-ho i de fer mini-spam. O sigui, durant 3 dies ho publiques cada dia, per exemple, de diferents maneres. Llavors sí que és el moment de fer-ho. Però tu un dimecres, al matí, sense molta raó, penjar, venim a entrenar, segurament et sortirà més a compte agafar el grup de WhatsApp de l'equip i dir, nois, venim a entrenar avui. Vale, merci. Cap problema. Penseu, en relació amb això, que a vegades fem servir les xarxes socials com si fos un grup de WhatsApp o un grup de... abans quan es feien servir grups de Facebook per comunicar-se amb la gent. No, les xarxes socials les veu tothom. És a dir, s'ha de canviar el concepte. Els vostres perfils a Twitter, a Facebook, a Instagram, estan dirigits al públic extern. Per comunicar-te internament amb el teu club, tens altres eines, les que tots sabem de servir i no cal... O sigui, WhatsApp, no us explicaré com s'explica de WhatsApp perquè ja ho sabeu. Aquest és el moment de dir, escolta, has de venir a entrenar o aquest dia has fet tal qual. No, les xarxes socials són per comunicar-te a la gent de fora. Ok? I l'últim de tot, insisteixo, demaneu coses. No tingueu por. Sigueu pesats, directament, sigueu pesats. Jo soc molt pesat amb tothom. Si vull que algú m'enviï una foto de l'entreno, li demano, fins que no l'envia no paro. No cal que agafeu el cotxe, us aneu a l'entreno i feu la foto de l'entrenament. Li dieu al delegat, o li dieu a l'entrenador, o li dieu a un jugador. Ei, passa'm una foto que després la penjo. Organitzeu-vos, parleu, ostres, doncs mira, en el primer equip les cròniques les farà el delegat, en el sub-18 les farà el segon entrenador i en el sub-14 les farà un pare. És vàlid, t'ho passen, tu les corregeixes i les penges, però demaneu, no tingueu por de demanar. Perquè és que si no, us en acabareu cansant. Perquè haureu de fer moltes coses, no arribareu a tot i no us sortirà bé. I us en cansareu i ho deixareu. Demaneu, és més un tema de delegar i organitzar que no pas de fer tota l'estona. Ok? Bé, aquí parlarem Facebook, Instagram, Twitter i YouTube amb un asterisc i ja explicaré per què. Simplement aquest esquema el poso perquè hi ha una creença falsa, bàsicament, és que Instagram és la xarxa que es fa servir més i que el Facebook ja no l'hem de fer servir. No és així. Facebook el fan servir 2.200 milions de persones. És la xarxa social més feta servida, que es fa servir més amb molta diferència i és la primera que hem de fer. O sigui que comencem, entrem ara amb les xarxes socials.
Bé, Facebook, aniré ràpid, perquè tots més o menys la sabem fer servir. En relació amb el que dèiem abans de la web, si tu tens una pàgina web i ja fas notícies, fas contingut pel web, fas una feina que et serveix per 2 o per 3, perquè aquesta mateixa notícia que has fet, la crònica que has penjat a la web, la penges a Facebook i ja tens un post fet. Sí? I la gent no només et donarà el me gusta al post de Facebook, sinó que, a més, entrarà a la teva pàgina web. Per tant, tens doble victòria. Sí? Si feu una web i penseu, ostres, que quin pal fer notícies. A part que és molt fàcil, la veritat, el WordPress és superintuitiu i és molt fàcil de fer servir, és una feina que la fas una vegada i et serveix i et dona molt de rèdit. Okay? En cas que no tingueu web o teniu web però no hi pengeu res, sigui simplement perquè la gent tingui informació fixa, el Facebook et permet les cròniques que t'envien penjar-les allà. Sí? Tu pots posar un escrit, tot el llarg que vulguis. Jo us recomanaria que les cròniques no fossin molt llargues, perquè la gent se'n cansa si són molt llargues o molt extenses. Sempre hi ha algú, a tots els clubs hi ha algú que sap que escriu bé i que li agrada a més fer cròniques. El que sí que entrem altre cop en la qualitat del que tu penges i en l'estil. No s'hi val tot. O sigui, no s'hi val. En una crònica no pots dir qualsevol cosa. Heu de pensar que tu t'estàs dirigint a gent de fora. Una cosa és la crònica que tu envies al grup de mail, com que no funcionava, enviàvem una crònica al grup de mail que era per riure una estona i un tio deia, ostres, que vaya placatge que va fallar i se me'n fotia, etc. I l'altra és una crònica que pot llegir un potencial sponsor, per exemple, o el pare d'un nen. Les cròniques han de ser correctes, el que s'hi diu i com es diu. Jo crec que tampoc cal entrar-hi molt més, ja sabeu més o menys a què m'estic referint. Eviteu, per exemple, queixar-vos de l'àrbit, això queda molt cutre. Queixar-te d'un àrbit públicament és cutrillo. Penseu que al final les xarxes socials són la imatge del club. Tu, el perfil de la pàgina de Facebook, la pàgina de Twitter o el perfil d'Instagram hi posa el club de rugbi castellà, el club de rugbi, el que sigui. Tu que estàs penjant allà no és com a Francesc Gómez individual. Ho estic penjant com a Federació Catalana de Rugbi. Llavors, tot el que estic dient, la gent ho llegeix directament com a Federació Catalana o com a Club X. Llavors, tot el que es diu ha de ser correcte. Sembla molt bàsic, però no insultar, no parlar malament de l'àrbit, no parlar malament del rival. Has d'intentar ser el més neutre possible, entenent que és molt difícil que des d'un ser objectiu i no anar al teu club, que això, evidentment, ja està anant. Però amb les cròniques penseu sobretot amb la correcció respecte a algú que ho llegeix de fora. No és una crònica que escrius pels col·legues del bar o pels companys d'equip, sinó que és algú de fora que la llegirà. I que això, sempre, penseu, tot el que es penja a les xarxes socials és la imatge que estàs donant del teu club, directament. Si tu, de cada 7 posts a un, parles malament dels àrbitres, la imatge que tindràs és que ets un club que es queixa dels àrbitres, i no té més. És així. Llavors, sigueu molt correctes amb això. Altre cop, el que deia abans, imatges i vídeos, això ho anireu veient. Imatges i vídeos. Ompliu, la gent, una imatge vale més que en paraules, doncs és això. Si pengeu una crònica, acompanyeu-la d'una imatge. Que un pare ha fet 5 fotos superxules del partit de no sé què, pengeu-les, aprofiteu, perquè la feina que et costa a tu és res, perquè és agafar les 5 fotos, que te les passin i fer publicar, i posaré un petit text que ho acompanyi. I això agrada molt a la gent. És a dir, els posts que penges a vegades et sorprenen, perquè tu hi ha coses que et penses molt i després no funcionen, i et passen una foto i dius, ostres, que xula, que divertida, la penges i allò és el que més funciona. Llavors, si teniu imatges, si teniu vídeos, repeteixo, amb una qualitat correcta, aprofiteu-les, pengeu-les. I encara que tu tinguis esquematitzat i que tinguis escrit, doncs, ostres, és que el dimarts havia de penjar no sé què. Si et surt una cosa millor, penja-la. No hi ha problema. La improvisació també entra dins d'aquesta feina. No patiu. O si un dia, ostres, és que només tenia pensat fer 2 publicacions, però és que m'ha sortit una cosa extra. Doncs en fas 3. No passa res. El tema, repeteixo, és que la qualitat del que tu penges sigui bona.
I per acabar amb Facebook, la gràcia de Facebook també és que et permet posar links. Algo tan fàcil com això. A Instagram ara tots estem ficats i ens agrada molt i els xavals joves el fan servir molt, però és un pal perquè no pots posar links i no pots entrar directament i llegir-te tranquil·lament la notícia o l'escrit o el que sigui. Sí, aprofiteu per això. Facebook t'ajuda a arribar a un públic una mica més gran. No tots els teus seguidors són gent de 14 a 25 anys. També tens pares, tens avis, tens gent de 40 anys i Facebook et fa servir el 80% de les persones. Encara que tingui mala imatge i que es digui no, és que Instagram el fa servir la gent, és mentida. Facebook s'hi ha de ser. Ok? Bé. Passem. Instagram, després de carregar-me, no és de la meva intenció en absolut. Instagram, evidentment, també és pràcticament obligatori fer-hi i és segurament la que menys feina et porta. Instagram és sobre el 90% del post que fas és la foto o la galeria de fotos o el vídeo que penges i acompanyar-ho d'un text senzillet. Instagram t'ajuda a arribar a tots els xavals, que també és el que vols. Tots els nanos de 14 a 20 i pocs anys, tothom té Instagram, tothom el sap fer anar, tens una interacció superràpida, tens una interacció, uns clics, uns me gustes, uns comentaris instantanis, que això que al final et fa és que també ho vegi més gent i guanyis més seguidors. Instagram és fonamental tenir-lo i tenir-lo bé. I aquí sí que tornem al mateix. El 90% és la imatge i el vídeo que penges, per tant, la qualitat ha de ser bona. I aquí no cal trencar-se tant el cap amb el text, sinó el tema és que la imatge que estàs penjant sigui bona. I seguim. Aquí també volia comentar amb el que deia al principi del ser positius, de l'enviar un missatge positiu respecte al nostre club i respecte al nostre esport. A Instagram és idoni per això, perquè Instagram sembla un món d'unicornis, un món de color rosa. És tot maco. Tothom cuina molt bé, tothom és molt guapo, tothom escala, té un positivisme inherent a Instagram que és perfecte per transmetre un missatge que el rugby és collonut i que és superdivertit i que s'ha de jugar. Perquè a part, és que és així, perquè si no estaríem jugant a rugby i no estaríem fent la feina que fem. Per tant, aprofiteu aquest bonisme, per dir-ho així, aquest positivisme inherent que té Instagram per potenciar el vostre missatge de «Ei, el rugby és divertit, veniu a mirar, veniu a jugar el que estiguis buscant». Bé, la tercera, jo us diria que si només, pel que sigui, ostres, només volem tenir dues xarxes socials o només en volem potenciar dues, jo us diria Facebook i Instagram segur. Twitter és un afegit que et dona altres cosetes. Té coses similars amb Facebook, com per exemple aprofitar el contingut web o penjar articles, però sobretot el que és interessant de Twitter és que et dona accés directe a personatges famosos. Perquè si tu tens un article o penges unes fotos o has guanyat un partit i algú famós o no famós o algú que té molts seguidors ho veu, fa un retweet, de sobte tots els seus seguidors ho veuen. I això és molt més fàcil que passi a Twitter que no pas a Facebook o a Instagram. O sigui, a Twitter inclús ho pots buscar, els pots citar, qui sigui, Johnny Wilkinson, per fer parla nova, o Dan Carter, el que sigui. Però si tens la sort que tu cites el Dan Carter amb una foto d'un nen teu amb una samarreta seva i ell li agrada la foto perquè sigui, i com que la veu perquè li arriba directe, et fa el retweet, doncs els 100 i pico mil seguidors que té Dan Carter veuran la teva publicació. I això et dona un accés molt exclusiu, gairebé. És molt estrany, això que pugui passar, no? Aquest contacte directe amb algú que té tantes persones que el segueixen i es pot aprofitar. I pot semblar, ostres, és que 3 xarxes socials. En realitat, el tipus de post que fas per Twitter és molt similar al de Facebook. O sigui, tu pots fer la mateixa publicació després ho explicaré, però és molt similar al Twitter i Facebook. Has de canviar alguna coseta, potser algun emoticono que quan el copies, fas el copiar-pegar pel que sigui, en lloc de sortir les mans aplaudint, poses signo de manos aplaudiendo, ens ho borres i poses l'emoticono que toqui a Twitter. Però és una feina que potser et costarà un minut més fer-ho i ja estàs en 2 llocs al lloc d'un.
I l'altra cosa que et dona Twitter, això que poso hashtag i campanyes globals. Twitter no fa servir tanta gent, però sí, és on s'hi cauen totes les discussions i tots els moviments socials i moltes coses així que a vegades, com a club esportiu, i al rugby concretament, ens serveixen molt i ens dona accés molt ràpid a adherir-te a coses o a inclús a començar un hashtag i que la gent se t'hi apunti molt ràpidament. Twitter potser de les tres és la que costa una miqueta més entrar-hi exactament a com funciona, però al cap de 2 o 3 dies, o 2 o 3 hores, no 2 o 3 dies, 2 o 3 hores ja ho veus molt bé com va, ja ho enganxes ràpid i pot ser molt útil també. Espera, Quico, que el Vasco té una pregunta per tu. Sí, digues. Hola, Francesc. ¿Qué tal? Bien, mira, oye, está muy interesante la charla, pero de los sponsors, veo que no comentas nada para publicar en las redes sociales. ¿Está bien que se anuncien los sponsors? Totalmente, totalmente. Claro, es que yo separo marketing de comunicación, son cosas diferentes, pero evidentemente la comunicación, esto lo tenía que comentar al principio y me lo he dejado, disculpad. Al final, tu el que vols és tenir una bona comunicació perquè els sponsors estiguin contents i que te'n vinguin més. És una roda. Si tu comuniques bé i expliques bé tot el que fas i ets un club que de cara a tot sembla que... o sembla no, perquè és com és, no? Doncs et comuniques bé, al final tindràs més sponsors. I sí, o sigui, totalment, Vasco. Fer publicacions agraint als sponsors el que sigui està molt bé i s'ha de fer sempre que es pugui. Sense ser pesats, O sigui, lo normal, tampoc sé exactament com funciona cada acord, però lo normal, quan signes un contracte de sponsor, és pactar amb ells, o encara que no hi hagi contracte, pactes amb ells quantes mencions li faràs per xarxes socials. Doncs si em pagues tant, doncs això et dona dret a una menció cada mes. Llavors, un cop al mes, agafes els teus jugadors, no sé si un sponsor, una cervesa, doncs 3 o 4 jugadors del primer equip de nois i de noies, els més guapos que tinguis i els més forts, va vèncer una cervesa i amb un text, hòstia, moltes gràcies a Estrella Damm per donar suport al rugby sempre amb nosaltres, tal i qual. I llavors ho pactes amb l'sponsor. Si et dona tants diners, doncs és una publicació per mes. Si te'n dona tants altres, doncs són 2 o 3 o 4. És a dir, és un afegit, això. No et servirà per negociar quants diners de més o menys et dona, però sí que un sponsor, si veu que les teves xarxes socials van com un tiro i que tens molts seguidors i que tens molta interacció amb la gent, home, tindrà més ganes de venir segur i de donar-te més diners. Llavors, és una cosa, la publicació de post referents als sponsors que no s'ha de regalar. És a dir, t'has de posar en valor. Tu no vas... Això entraria més a màrqueting, però com que va relacionat, us dic el que jo penso. És a dir, al rugby tendim molt a demanar caritat, no? A dir, ostres, sisplau, vine a patrocinar-nos la samarreta, que tal, ajuda'ns. No, se li ha de donar la volta. Sí? Jo tinc un club que cada un tiro tinc 500 xavals jugant, el meu primer equip és competitiu, em vegen a les grades, que tu m'estàs demanant a mi esponsoritzar, perquè a la teva marca li sortirà a compte. I això només ho pots fer, només pots fer aquesta volta de fulla si la teva comunicació és bona. Si tu, al final, el primer que mirarà un sponsor, el que sigui, entrarà a Instagram, a Facebook, a Twitter, a la teva pàgina web. És la teva carta de presentació. Després vindrà al club i mirarà com jugueu, i mirarà quants nanos hi ha, etc. Però el primer que farà, perquè és que estarà a casa seva o estarà al tren o estarà al metro, és entrar a les xarxes socials. Per tant, per això s'han de cuidar bé. I per això també no has de, entre cometes, regalar els posts que fas pels sponsors, sinó que t'has de donar valor a tu mateix. Tu pactes amb ells i dius, doncs mira, farem una a la setmana, o una al mes, o 3 al mes. I pactes quin tipus de post. El normal és fer un agraïment o gràcies o no sé què, o al final del partit donar l'MVP, això ho fan diversos equips. Parlo de HB perquè és un jugador. Al Fènix, quan acabes el partit, li donen a cada jugador, al millor jugador de cada equip, una caixa de cervesa, que és el patrocinat, l'esponsor de l'equip. Són maneres de fer-ho. Però això ja entra una mica més en màrqueting, però bueno, és interessant perquè al final va relacionat. Però jo, el meu consell seria aquest, és donar-li la volta i l'esponsor no és, ostres, sisplau, dona'm pasta, sinó en plan, no, és que si vens aquí et veurà tanta gent,
t'assimilaran a un tipus de club així, a un esport que és molt peculiar, etc. Però tot això només funciona si les teves xarxes estan ben fetes. Primer que siguin i segon que estiguin ben fetes. Genial, sí, lo que pasa es que nosotros en el caso del Cervelló, por ejemplo, hemos empezado un poco al revés, ¿no? Necesitamos que podemos darle un poco de visibilidad a la gente. Todo el que sale de sponsor paga, unos más, otros menos, está claro. Pero ahora ya que va a ser nuestro cuarto año, quizás nos estamos poniendo un poquito más en valor. Ahora ya son ellos los que nos preguntan, oye, para salir ahí, entonces ya hemos puesto un precio por cada cosa. Está perfecto. Pero claro, que a veces, como al principio has empezado, que no hay que ser pesados, que no sé qué, solo un post, igual nosotros en nuestro caso sí que somos muy pesados en ese sentido, ¿no? Porque aparte de rugby, pues sale mucho el sponsor, ¿no? Porque... Està perfecte. Sí, sí. No, sí, està genial, Vasco, però, o sigui, jo el que parlo és... O sigui, estic parlant... Jo vaig parlant d'un pla, no?, que es va desenvolupar, que comences per aquí i vas fent, però, clar, els inicis són d'una manera i jo parlo des del punt de vista de la comunicació. Entenc que si comences un club de rugby i et dona un sponsor i et dona 2.000 euros, doncs, hòstia, evidentment li estàs agraït, no? I perquè estàs començant, no? Tot això que t'he dit, o que us he dit, no s'aplica perquè tot just estàs començant. Però si el tema és que si tu vas treballant bé aquestes coses, arribes a aquest punt i no tardes molt en arribar-hi. Vale? Molt bé. I sobre el que deies, que igual s'ha entès malament, si vosaltres teniu contingut interessant per penjar 3 publicacions al dia, feu-ho, És a dir, jo us dic una o dues perquè el normal és que, ostres, que et faltin continguts a vegades, perquè aquest no t'ha enviat la foto o l'altre no t'ha enviat la crònica o només tens un equip i llavors tens poc a explicar. Per això et dic, si teniu contingut suficient com per fer 3 publicacions al dia que siguin interessants, feu-lo, endavant. O sigui, les espaieu una mica al dia, una la penges a les 9 del matí, l'altra abans de dinar i l'altra a les 6 de la tarda i tira. Vull dir, no us limiteu amb el que us he dit. Jo ho deia en el cas que tingueu poques coses a dir, que passa. O si teniu per fer 3 o 4 publicacions al dia perquè les coses que dieu tenen la foto correcta, tenen el text ben fet, tenen sentit, vull agrair un sponsor, endavant, O sigui, no us limiteu. Jo ho deia en el cas que no tingueu molt clar què penjar. Vale? Genial, muchas gracias. Vale. L'últim de tots és YouTube. L'última xarxa social que volia comentar. Us he posat un asterisc perquè YouTube, com heu vist al principi, és la segona més feta servir, però pot ser contraproduent. És a dir, tu pots tirar de cap a obrir un canal de YouTube i ho fas en 3 minuts, perquè és super senzill de fer, però és molt difícil de mantenir. De mantenir interessant. Ok? Per això poso obrint només quan estiguem preparats, és a dir, quan sapiguem que cada X temps, de forma periòdica, tindrem un vídeo que valgui la pena ser penjat a YouTube per penjar, sí? En qualitat. O si sabem que cada setmana ens graven partits qui sigui, ben gravats i els puc penjar cada setmana. El canal de YouTube, jo és el que poso aquí, última prioritat de totes. Si teniu vídeos, que és que ara hi ha vídeos, molt fàcil fer vídeos i ben fets, pengeu-los directament a la xarxa que toqui. Tu vas a Facebook, penges el vídeo, vas a Twitter, penges el vídeo, vas a Instagram, penges el vídeo, i els veurà més gent que no se'l penges al canal de YouTube. Perquè les xarxes socials el que fan és afavorir els vídeos que penges a la mateixa xarxa social. YouTube és més una cosa, com el fem servir nosaltres ara, doncs aquestes xerrades les gravem i les deixem posades allà per qui vulgui accedir-hi. O tenim partits de les seleccions o coses així, o entrevistes un pèl més llargues. Però com que això ja requereix una feina més gran, si només teniu una entrevista i sabeu que en els següents 4 mesos no haureu de penjar res més, no obriu el canal de YouTube, no fa falta. Ho deixeu penjat al vostre Facebook, ho deixeu penjat al vostre Twitter i ho tireu per allà. Perquè si no, tenir un canal de YouTube al qual hi fas 3 vídeos en un mes i els següents 6 mesos no hi penges res, és mala imatge. Llavors, la meva recomanació és aquesta, que el YouTube sigui l'última de les nostres prioritats. Consells globals per totes les xarxes. És aplicable a tot. Noms i cognoms poso. A vegades ens passa que comuniquem com en neutre, com si estiguéssim parlant d'un joc de PlayStation. El partit, tal, no sé què.
No, el que és interessant i el que connecta més amb el públic, el que connecta més amb les persones, és saber coses dels jugadors, els noms, el nom del capità, qui és avui la jugadora que ha fet 3 marques. Poseu-li noms a la gent. Sí, les noies de la foto. La Eli Martínez ha fet 3 assajos. És la màxima anotadora de la divisió. Avui, després del partit, els hi fas una entrevista. Una entrevista vol dir vídeos de... Ara ho explicaré, però 40 segons. Res, 2 preguntes. Com ha anat el partit? Com t'has sentit? I com preparareu el següent? I tira, no cal ser periodista per fer això. Poses el vídeo, està relacionat amb el que diria ara, poses el vídeo en horitzontal, sobretot, això és fonamental, no feu vídeos en vertical, vídeo en horitzontal i el poses davant d'ella, tal qual ha acabat el partit i li fas 3 preguntes. Això, com ha anat el partit? Bé, no sé què, perfecte. Com t'has sentit quan aquell jugador t'ha fet un assaig o quan heu fet la marca de la victòria? M'he sentit així. Molt bé. I què esperes d'aquesta temporada? Això. 3 preguntes neutres, les penses una miqueta abans i ja està. Un vídeo de 40 segons que sigui curt i que sigui en horitzontal. Jo us recomanaria que la duració dels vídeos que pengeu siguin entre 40 segons i 1 minut. Més d'això ja ha de ser un vídeo ben parit. Uns highlights, una entrevista més llarga, que t'asseus ja i poses la càmera ben posada i parles amb ell. Tot el que sigui, mostrar els 3 assajos d'un partit, perquè ara tothom grava els partits i les càmeres cada cop són millors i cada cop es veu millor. Vull ensenyar els 3 assajos o vull les declaracions de l'entrenador, les declaracions del rival, el que sigui. 40 segons, 1 minut. I la gent s'ho mirarà. Perquè s'ho mirarà més, em sembla contradictori, però s'ho mirarà més un vídeo de 3 marques posades en 40 segons que si no poses tota la marca des que ha començat la línia 22 fins que ha arribat i tardes 2 minuts. Sintetitzeu els vídeos i, sobretot, en horitzontal, no es poseu en vertical. El tercer punt, atenció a l'ortografia. Va molt relacionat amb el que dèiem de la imatge que vols transmetre i amb la qualitat del que penges. No feu faltes d'ortografia, tios. Gent, perdó. Perquè és l'imatge que estàs donant. Si tu... No passa res, vull dir que al final no cal que siguem aquí doctorats en res, però si tu penges, fas posts i constantment estàs fent faltes d'ortografia, doncs la imatge que dones no acaba de ser bona. Hi ha correctors online, hi ha el Word, sempre hi ha persones que escriuen millor que altres, fixeu-vos-hi. Si tu com a responsable de la comunicació no se't dona molt bé escriure perquè sí, perquè és així, doncs li demanes a algú que et revisi, sisplau, els textos abans de penjar-los i ja està. Molt fàcil. I l'última, que és el que us poso, canva.com. Canva.com és una pàgina web en la qual hi pots fer presentacions, hi pots fer cartells, hi pots fer posts per Instagram, hi pots fer posts per Twitter, per Facebook, i ja veureu que et permet fer 1000 coses, pots fer collage, pots fer de tot. I és una eina que és super senzilla de fer servir, molt, molt senzilla, és gratuïta i et dona un dinamisme i una imatge a les teves xarxes socials perfecte. És el que busques. És a dir, en lloc de penjar, vols un cartell d'un partit. Acaba amb un trobaràs un disseny que t'agradarà, simplement arrossegues la foto, poses les 3 frases que vols i poses el logo del que toqui i ja ho tens fet. És una pàgina web superintuïtiva, supersenzilla i gratuïta, que això també és important, i on hi pots fer des de cartells per Instagram fins a presentacions. Us recomano moltíssim que si sou vosaltres els que us toca fer de responsable de comunicació o li delegueu a algú que li digueu entra a canva.com i et resoldrà la meitat dels posts, perquè ho faràs estèticament, quedarà molt bé. I aquestes recomanacions, jo en tinc una per la web que deies abans que com és important. Hi ha una plataforma que es diu Clubeo, en retorn del Sitges té la web aquí, no sé si la feu servir encara, si hi ha algú del Sitges, però és gratis també, és molt senzilla, és una plataforma que només has d'omplir la plantilla i és molt senzilla. Si algú vol apuntar, clubeo.com. Perfecte. Si m'ho escrius pel xat, al final ho escric i així la gent ho pot tenir. Si li passes pel xat al Marc, ho escrivim al final i així ho dic que sí. Moltes gràcies, De res. Perdó. Sí.
Francesc, només soc el Felipe de NEF Lleida. Sí, què tal, Felipe? Bones. No sé, com a consell, o no consell ni molt menys, però com l'experiència que nosaltres hem tingut, som molt petits i, per tant, necessitem cada vegada més nens. I nens i nenes i noies, ¿vale? I nosaltres ens hem adonat que el que sí funciona molt és donar-li participació als propis jugadors i jugadores. ¿Vale? El que tu deies és molt veritat. O sigui, fer un vídeo curtet quan acaba el partit, al cap hi ha un jugador qualsevol, no més de 30 segons, què tal el partit, com ha anat, pum, i ho penges, té molt èxit. I després, algun vídeo que també cridi l'atenció i els cridi a que els nens vinguin a jugar, a conèixer el club, a conèixer l'esport aquest no tan popular, etc., també funciona molt bé. A nosaltres, per lo menos, que som un club petit, ja sabeu, a Lleida, ens ha anat molt bé donar-li participació als nois i noies perquè puguin ells també explicar com funciona això. Sí, totalment, molt d'acord, Felipe. És això, és el punt aquest primer de noms i cognoms, de donar-li, posar-li cara a la gent que juga i participació i sobretot per Instagram, això per la gent jove, que és una mica que comentaves, va com un tiro. Que es vegi molt bé la foto qui és i si el pots citar, el cites i entre els seus amics ja s'ho aniran parlant. Ostres, has vist la foto i tal? I això fa bullir l'olla. Sí, és molt d'acord, Felipe. I comparto amb tu també, perdona, l'últim, que això de Facebook, tot i que la gent pensi que està de capa caiguda, no és així. I, de fet, si tu mires només una cosa supertècnica com el tema de posicionament, als buscadors funciona molt bé el Facebook, és el que pràcticament millor funciona. Per tant, és superrecomanable tenir un canal aquí. Sí, totalment. Gràcies, Francesc. Tanco el bloc xarxes socials. Algú més té una pregunta respecte a xarxes socials o, si no, obro ja un altre tema? Vale, doncs segueixo. Vale, aquest és un tema arribar a la premsa, val? Al final, cap de premsa, doncs, com no indica, t'has de relacionar amb la premsa. Sembla que sigui molt difícil sortir als mitjans i en funció del que busquis és difícil o no. En el punt on estem ara, com a esport, el nostre objectiu no és sortir a TV3, ni a Telecinco, ni a Antena 3, ni a La Vanguardia. Encara no estem en aquest punt. Hem d'aprofitar els mitjans locals. Els mitjans locals, a la foto veieu el Betet amb el micro de la xarxa, ara tu vins a tocar la loteria amb això de la xarxa. És perfecte. Sí, és el que necessitem. És el tipus de plataforma que busquem. Em torno a referir als clubs que esteu, Lleida, Torroella, Tarragona, que esteu aïllats, que esteu sols en una localitat. Els mitjans locals són el vostre objectiu més clar. Sí, heu d'anar allà, perquè us faran cas. Un mitjà local vol contingut i, a més, li agrada obrir el seu contingut. No només vol parlar de futbol o de bàsquet o de hoquei o de quin sigui l'esport d'aquell poble. Vol parlar de tot perquè, entre cometes, ja està obligat, perquè ha de parlar de tot el que passa en el seu poble. Per tant, apunteu no tant a grans mitjans, sinó al que teniu més a l'abast, el que teniu més a prop. El diari del poble, la ràdio del poble, la televisió de torn de la comarca, tot això. Aquí us faran cas, segur que us faran cas. Com us faran cas? Aquí poso enviar notes de premsa. És com molt antic, però segueix funcionant. Si tu regularment envies als mitjans notes de premsa, vol dir enviar la crònica del dissabte, del partit de dissabte, amb 3 fotos. A tot de mitjans, al final, algú et farà cas. Això us ho asseguro. Sí? Ho lligo amb l'últim punt. Insisteix. A periodistes, us ho dic com a experiència, perquè també treballo mitjans, com més pesat és algú, per privat, més cas li fem. És així de fàcil. Si jo constantment soc el redactor d'un diari de Girona i constantment els del GEC de rugby m'estan dient has de venir perquè juguem molt bé, perquè tenim molts xavals, perquè ja veuràs que t'agradarà molt l'esport, etc. Acabarà venint i el xulo del nostre esport és que un cop el veus t'agrada. És a dir, no enganyem a ningú. El problema que tenim és que no ens coneix molta gent, però jo no conec a ningú que hagi vingut al rugby i no l'hagi agradat. Llavors, els periodistes esportius heu de tenir en compte que no saben el rugby què és. Amb prou feines han vist 1 o 2 partits als 6 Nacions. I quan el veuen en directe per primera vegada, diuen, hòstia, que guapo, això és molt xulo. I ens comencen a fer cas.
Sí? El tema és enganxar-lo la primera vegada i un cop el tenim allà, crear una relació, apropa't al periodista, crea una relació amb ell. Sí? Al final, la decisió de la ràdio o de la televisió de torn de venir o no és personal d'algú, sí? Que decidirà que li ha agradat l'esport i que voldrà venir més a explicar-lo. Com a cap de premsa, per això necessites tenir un responsable de comunicació, per crear una relació amb els periodistes i sobretot perquè els mitjans sàpiguen qui és la persona que s'han d'adreçar sempre pel tema que sigui. Sí? Si tu no tens un responsable de comunicació i el Vallès Oriental Televisió, VOTV, un dia ha de trucar al president i un altre dia ha de trucar a l'entrenador i un altre dia ha de trucar al delegat, al final s'encansarà. Si sempre ell ja sap que el contracte pels espartans, perquè ara estic parlant d'allà, és el qui sigui, X persona, aquell és el responsable de premsa, doncs serà molt més fàcil accedir a vosaltres i que us vinguin. Sí? I l'altra cosa és no cal fer alguna cosa super extraordinari per cridar els mitjans de comunicació. Tu els pots dir que vinguin a fer un partit. No a gravar el partit, a fer-te un reportatge d'un minut i mig del teu partit. Tu digue-li, escolta, vine, tenim un partit molt important, aprofiteu-ho. O el primer partit de Lliga, avui és el partit inaugural i ja sabeu que tindreu gent al camp. I sabeu que serà un partit maco i que els jugadors hi posaran tot, o unes semifinals, o uns play-offs, o el partit que us hi jugueu la salvació, alguna cosa així. O sigui, un partit que vosaltres sabíeu que és representatiu i que és xulo, és el moment de cridar-los. No cal fer un acte solidari, un acte benèfic, no sé, una costellada. No. Al final hem de parlar de rugbi i el que volem és explicar rugbi, no fem res més. Podem vestir de tot el que vulguis, però nosaltres el que volem és que la gent miri rugbi i li agradi. Llavors, aprofiteu un partit i feu venir a la tele o a la ràdio o a la premsa escrita que sigui. I segur que tard o d'hora vindran i es quedaran. Llavors, un cop han vingut, al penúltim punt, ja tanco aquest tema, exprèn tot el material que et facin. És a dir, si ve a la tele i et fa una notícia o ve al diari i et fa una entrevista, allò ho has de fer servir 2 o 3 vegades, sí? O com a mínim una vegada. O sigui, no el facis venir d'un periodista, et fa la gravació, et fa 3 preguntes, no sé què. Normalment un mitjà local el que vol és també que li donis una mica de bombo, llavors fer-ho servir les teves xarxes socials. Sí, estem ara mateix. Si les teves xarxes socials són potents, tu arribaràs a molta més gent, els mitjans estaran contents perquè saben que arribaran a molta més gent i cada cop vindran més. Sí, al final és engegar la roda i que vagi rodant. Si algú té alguna pregunta respecte a premsa, si no, tiro per aquí per esdeveniments. L'última pota ja d'això que comentant, de les eines o de les coses que es poden fer, són els esdeveniments. Aquí, al final, ho feu tots. Això no us he de dir que feu coses perquè és que tots els clubs les fan. Tornejos, trobades, sopars de club, actes solidaris... Tot això és també, si ho aprofites bé, forma part de la comunicació. Si tu estem en el mateix, tu fas una trobada on et venen 500 nens i no et fas una foto, no fas cap vídeo, no et ve ningú, no surt del lloc, és que lamentablement és com si no l'haguessis fet de cara a l'exterior, evidentment. Bé, els nens hauran après a jugar a rugby i s'ho hauran passat superbé. Però és un afegit gairebé obligatori, que tothom sàpiga que has fet una trobada, que t'has agafat 500 nens i els has posat al teu camp de rugby. I sobretot el que se n'ha d'entenar és la gent del teu poble. Fem trobades acollonants a Tarragona i al final l'Ajuntament de Tarragona després no li dona un camp. I això ha d'anar connectat i Tarragona ho fa molt bé, és molt pesat. Té una comunicació molt bona i va moltes vegades a la premsa, però hem d'encara ser més proactius en aquest sentit, no pel cas concret de Tarragona, sinó en general. Quan fem un esdeveniment, que sempre els fem, perquè sempre fem tornejos, trobades, el que sigui, aprofitar-lo per donar-li bombo abans perquè et vingui més gent, durant perquè es vegi i després perquè el segon guanyat vindrà més gent. I és així. Llavors, aprofiteu-los. I si teniu idees com a responsable de comunicació que penses, ostres, doncs puc fer un acte pels sponsors, el que em deia abans el Vasco. Com m'agraeixo els sponsors? Doncs els fas venir un partit i li dones una samarreta. Això, minicoses, esdeveniments no han de ser grans trobades. Doncs fas venir el teu patrocinador principal a un partit que tu saps que serà xulo i que vindrà molta gent i al final del partit el fas baixar i el capità del primer equip li dona una samarreta signada per tots i tothom aplaudeix i li fas la foto i després, a part de la gent que l'haurà aplaudit i estarà content perquè li dones importància, a més,
tu ho estàs penjant en una xarxa social que és activa, que és bona, que arriba molta gent, etc. Sí, altre cop la roda. Vale? I si no teniu, o si el club és petit o pel que sigui, o costa molt organitzar coses, etc., i torno, aprofiteu els partits importants. El centre de la nostra activitat és el rugby, són els partits de rugby, passa dins del camp, aprofiteu-ho. Si teniu un partit important, aprofiteu-ho per fer un acte, una celebració, el que sigui. Vale. Bueno, estem acabant ja. Abans d'acabar, remarcar tres conceptes que ja hem dit i un de nou. I torno, sempre positiu. Sí? Parlem de rugby. Juguem a rugby. Encara que jo sigui el de comunicació, el que vull explicar és que el meu club es juga molt bé a rugby, la gent s'ho passa molt bé jugant a rugby i has de venir a mirar o a jugar. Sí, hem de ser positius. Les queixes ja buscarem un altre canal per fer-les, ja el trobarem. No abusis dels valors. Això és un tema, és una percepció meva bastant personal, però que la comparteixo amb vosaltres. Si esteu d'acord, bé, i si no, la discutim o no hi esteu d'acord, no passa res. Crec que fem, i s'ha fet durant molts anys, un abús dels valors del rugby. Sí? És a dir, lo interessant del nostre esport no són els valors, és l'esport en si. Lo divertit, si una persona no vindrà a jugar a rugby perquè després fem el tercer temps o perquè no ens queixem a l'àrbitre, vindrà a jugar perquè li agrada placar, li agrada empènyer la merè o li agrada fer una marca, el que sigui, perquè li agrada la companyonia i els amics, etc. Però els valors són una característica que forma part del rugby, no és el més important del rugby, m'explico? És a dir, és més una cosa que els altres esports haurien de tenir i no tenen, que no algú que nosaltres haguem d'estar constantment recordant que som collonuts i que som superherois i que mira que macos que som, que no ens queixem a l'àrbitre. No. Els valors són un extra que després, si tu de tant en tant els cites, encara quedes millor perquè no estàs tot el rato recordant que tu ets millor, val? Però tu el que has de parlar és de rugby. Els valors en formen part, és a dir, es dona per suposar que ningú es queixarà a l'àrbitre, que no ens pagarem, que al tercer temps serem tots amics i ja està. No cal que això sigui el protagonista i crec que n'hem fet un abús excessiu durant molts anys perquè pensàvem que això ens donaria més notorietat i crec que en aquest sentit no hem assolit els objectius. Llavors, crec que és moment de canviar l'estratègia i dir els valors estan allà, però no estic tot el dia bombardejant amb això. Val? Segueixo i tornem amb el que us deia. Comunicar igual a existir. El que no s'explica no passa. I és així. Llavors, si sou el responsable de la comunicació o si sou un president d'un club o si heu de convèncer un president d'un club, és molt important, és fonamental tenir algú que es dediqui a la comunicació. Si no, tota la bona feina que feu es perdrà. I per últim, confia en el missatge, doncs aquí, però al final és el missatge o en el teu club. O sigui, la comunicació no és l'inici de res, és la continuació d'una feina que tu ja estàs fent. Si tu ets un club que es treballa moltíssim la pedrera o la formació o el primer equip o el que sigui, confia-hi, explica-ho bé. Però si tu tens confiança en el teu club i saps que el que estàs fent és bona feina, explica-la. Explica-la perquè et sortirà bé i us donarà rèdits. I fins aquí arribo jo. Si teniu preguntes o dubtes o queixes o el que sigui, doncs endavant. Hola, sí, jo tinc una pregunta. Sí. Bé, m'ha agradat molt, la veritat, i el darrer que has dit dels valors, totalment d'acord. Però volia saber si les diapositives o la gravació l'enviareu per mostrar a les persones a qui hem de delegar parts de la gravació. Sí, aquest webinar, aquesta presentació l'hem gravada i la penjarem al YouTube, al nostre canal de YouTube de la Federació Catalana. Perfecte. Demà ho penjarem. Demà veuràs un post a Facebook, i a Twitter i amb el link al vídeo. Perfecte, gràcies. Igualment us l'enviem al vostre mail. Els que heu participat a la xerrada us l'enviem directament. Sí, Marta, no et preocupis que demà ja el tens. Gràcies. Molt bé. Francesc, sí, jo tinc una pregunta. Com bé saps, els Cocos som un equip bastant nou i ens està costant molt moure tot això. No hi ha una persona realment que s'hi dediqui o que tingui les ganes de fer-ho. I també com que ens costa trobar contingut per
contingut per generar o coses així. Llavors, què ens podria recomanar per començar a créixer? Perquè veiem que sí, que nosaltres ho estem intentant fer el màxim possible, però que la cosa no funciona gaire bé. El primer és trobar algú que vulgui fer-ho. Sembla com, és com molt obvi, però és el que necessiteu. És alguna persona que s'hi hagi de dedicar. Però si el que m'estàs dient és, ostres, és que no hi ha molt contingut, tampoc tindrà molta feina. O sigui, no li suposarà una gran càrrega de treball, això. Sí? Llavors, com generar contingut? Sí, que els Cocos, que teniu un equip masculí i ara un femení que teniu com a mix amb altres clubs. O sigui, teniu bàsicament un club, un equip, vaja. Sí. Exprimiu-lo al màxim. Exprimiu-lo al màxim. És a dir, tu d'un partit de rugbi en pots treure moltes coses. I a part de la crònica, pots treure les declaracions d'un entrenador, les declaracions dels jugadors després del partit, fotografies, els Cocos us fan bastantes fotos, o jo en veig bastantes, és a dir, teniu bastant material. Pots espaiar-ho, inclús. És a dir, no cal que pengis totes les fotos en un mateix dia. Pots fer les presentacions, si sou un club petit, aprofita i fes presentacions als teus jugadors. Per exemple, un dimecres, el dimecres, per exemple, pots fer presentació pots fer un mini qüestionari a cada jugador. Ara, per exemple, amb la Xuma Federació ho estem fent. Cada dia pengem un qüestionari amb les capitanes de la Divisió d'Honor catalana. Tu prepares un petit qüestionari, la feina no és molt gran, prepares un petit qüestionari i poses nom, cognom, pesa tant, no sé què. Jo vaig començar a jugar a rugby aquí, vaig començar a jugar a rugby allà. I al final el que tu estàs transmetent de cara a fora és que sou un club que, tot i que acabeu de començar, que hi poseu ganes, que la gent està implicada, que jugueu bé a rugby, que jugueu partits cada dissabte a aquesta hora, a aquest lloc. I llavors aquí és quan ja comences. Entrenem dimarts i dijous a Viladecans a tal hora. Sí? És com una roda. Tu tens el primer equip sènior només, exprimeix-ho al màxim. És el que tens. Està bé, juga amb això. O sigui, no passa res, saps? Si passat amb això, perquè és que és el que tens. Clar, és que el que ens falta és començar realment aquesta roda, saps? Que podem ser passats i així, però ens falta com això, començar, perquè, pel que més o menys sabem o el que ens has explicat ara realment, que un cop comences ja tot va més rodat. Sí. Clar, i això en clubs grans no hi ha cap problema perquè tot això hi ha gent que ja et coneix i tal. Clar, a nosaltres ens està costant el tema aquest. També ens estem movent pel poble i així, però bueno, clar, tot costa i és temps que hi hem de dedicar-hi tots i que, bueno... Clar, sí, el que m'estàs dient potser ja no està en comunicació, és una altra cosa. No, clar. En el cas concret, jo us diria, per exemple, jo us segueixo a Twitter, per exemple, sí que més o menys no fem retuits, no fem cosetes. O sigui, que una persona porti Facebook, Instagram i Twitter, al final, amb un mateix post pots penjar-lo als 3 llocs, sí? Canvies una mica el llenguatge i ja està. I aneu tirant d'aquí, aneu tirant equip sènior, aquest és el nostre capità, aquest és l'Hermen que va jugar amb Espanya, l'altre que no sé què, teniu cosetes per treure per allà. El nostre president és aquest, avui juguem el divendres, demà juguem a tal hora contra els quebrantahuesos, vine a animar, el dia de partit, ja hi som, saps? O sigui, són coses que és un moment fer-les, però fas una foto quan l'equip arriba, ja estem al camp, estem preparats, no requereix molta feina i sembla que no, però et dona molta notorietat i la gent diu, hòstia, a veure què han fet aquests. Sí? Si són petites coses, no cal ser superelaborats. Si heu de començar de zero, comença per parlar del que tens, que són els entrenos i els partits. I ja està. Vale, merci. Hola, Francesc. Hola. Mira, soy Juanjo Romero del CAU de València. Una pregunta molt interessant. Nosaltres, en el nostre club, des de fa 3 anys estem treballant en la comunicació i jo soc el responsable. Tinc una empresa que es dedica a això i m'agrada veure que estic en bona sintonia. La meva intervenció era per a donar un consell o una cosa que a nosaltres nos va bé per a tindre presència en els mitjans tradicionals que diguem nosaltres, que són la premsa local, la televisió autonòmica, si també tenim. I nosaltres, a banda de tot el que tu has dit, afegim a vegades buscar històries dins del club que pels mitjos tenen interès. I vaig a posar 2 exemples molt ràpids que la gent ho entendrà.
nosaltres, per exemple, en l'equip sènior tenim un xic que vingué en el famós barc, el vaixell d'Aquarium, no sé si vos sona, que va atracar hacia València i que li agradava el rugby, vingué i s'ha quedat amb nosaltres i juga. Pues aquesta història, un any després, l'hem tornat a traure als mitjans i les ha interessat perquè una cosa que ja quedava darrere, un any fa bueno, ara ja fa més, però d'això ha interessat a diaris com Les Províncies, que és un poc la vanguardia d'ací de Barcelona o tal. Entonces, i un altre, per exemple, que se m'ocorrís també, nosaltres dona la casualitat que tenim, i jo crec que passa en molts clubs també, moltes famílies que juguen molta gent de la família, que juga el pare i el fill, o que juguen 3 germans, o juguen germans i germanes. Nosaltres, per exemple, tenim en l'equip sènior masculí i femení dos pares de bessons de germans i germanes. És un tema que també interessa un diari d'ací i l'oferim, perquè al final el que estàs oferint és la teua marca, que és Cau, i estàs oferint els teus sponsors. Entonces, el meu consell, que a nosaltres no va bé, a millor a gent no, però és buscar també, a banda de tot el que ho has dit, de la part esportiva, dins d'aquesta part esportiva sempre hi ha històries que ara moltes vegades interessen als mitjans tradicionals i que després tu tens un contingut propi perquè comparteixes el que ells publiquen, els teus sponsors veuen que estàs aixint a través de les xarxes teues i de les xarxes seues. És un altre contingut que jo crec que en tots els clubs n'hi ha. En tots els clubs jo sempre dic als meus entrenadors i als jugadors que estiguin molt pendents d'aquestes coses perquè jo no puc controlar. Nosaltres som un club, en teoria, mitjà, però la seva València és important i nosaltres tenim, per exemple, 500 xiquets en l'escola i 2 equips sèniors, 3 masculí i 1 femení. Jo no puc estar davant de tot el que passa, però els entrenadors, els delegats, sí coneixen a tota la gent de cada equip. I aquestes coses procure, en contacte que tinguin ells, insistir en que són coses que van interessar i que estem parlant de rugby. No sé, si algú li servís per a trobar continguts, és una cosa que jo volia compartir amb vosaltres perquè a nosaltres ens ha anat molt bé i és de veres que jo tinc certa relació per el meu treball anterior en els mitjans de comunicació de València, però fins i tot tens que oferir coses interessants perquè els mitjans, si no, tampoc t'ho treuen. I tindre una pàgina sencera en un diari com Les Províncies, com Levante, o un report en Canal 9, ara se diu a punt, tens que oferir alguna cosa que sigui interessant per a ells, perquè al final, el que estàs parlant tu, el partit del sènior, per molt important que siga, són 30 segons, i un report d'1 minut i mig en una televisió autonòmica o una pàgina sencera en un diari dona molta presència. Simplement comentar-ho perquè me pareix que a nosaltres ens va bé i que estic segur que en tots els clubs tenen aquest tipus d'història. Jo he posat 2 exemples, però haurà moltíssim més. Sí, molt d'acord. Sí, molt d'acord amb la intervenció. Jo ho he centrat molt en l'aspecte esportiu, però tens tota la raó del món. Una bona història, al final, sigui d'on sigui, sempre ven. Molt bona l'aportació, gràcies. Algú més? Bona tarda. Soc el passat de les fotos, soc el Jaume Andreu. Bona tarda a tots. Us volia comentar una miqueta. Jo ja he entrat en aquesta xerrada per veure una miqueta el que fèieu una miqueta tots i el que s'explicava al Quico. El que ha explicat el Quico és molt interessant. Jo realment, ja com aquell que diu, tindria que estar a la cua, tindria que ja tindre una miqueta d'un recanvi perquè jo ja porto 12 anys portant la comunicació del rugby Sitges i la veritat és que és un treball de picar pedra. La veritat és que tot el tema de promoció, xarxes, webs, etc. és una qüestió feixuga perquè és el que deia el Quico, tens que ser pesat. A demanar-li amb l'entrenador del sènior que t'enviï una crònica. Nosaltres més o menys tenim, podríem dir, la sort que jo sóc el que faig les fotos i poso una miqueta la imatge, no? Però, igual que s'ha de demanar la crònica amb l'entrenador, es pot demanar el que deia el Quico, una foto, sempre n'hi ha un pare, o la nòvia, un amic que ve, pot fer una foto, o tu mateix, el delegat, qui sigui, pot fer una foto que sempre se li diu que il·lustra, perquè posar una crònica, només una crònica, posar només lletres, queda una miqueta pobra. Aleshores, tot comença per obrir comptes a les xarxes, perquè hi hagi una persona que doni un pas endavant i que digui, avui, parlant-ho, evidentment, amb el grup del rugby, amb la Junta, amb el president, amb qui sigui,
de donar el pas d'obrir-ho, de fer-ho, de tindre comptes, del que deia el Quico, de posar un parell de posts al dia. Nosaltres, la veritat és que ja portem bastants anys amb el tema i nosaltres, dintre del que són a Sitges, el tema de les xarxes socials, per exemple, a Facebook, som l'equip esportiu que tenim més seguidors a Sitges. I a Sitges tenim tres equips de futbol i un de hoquei, que és bastant important, que va jugar fins i tot a l'Hockey Lliga. O sigui que tens que ser passat, tens que ser persuasiu, tens que donar la imatge del rugbi, però també tens que donar la imatge del poble. És tot una miqueta un conjunt. El que deia el Quico està molt bé. El tema de la web és molt important. N'hi ha CRMs que se li diuen, com per exemple el WordPress, pàgines que es construeixen, mires a través de YouTube i pots mirar com pots fer una pàgina, o la que comentàveu, la de Clubeo. Jo potser perquè em dedico una miqueta més a la informàtica i vaig poder muntar un WordPress i tal, però la de Clubeo no està gens malament tampoc. A Sitges tenim una que és així una miqueta secundària en Clubeo, però bueno, sempre reforça un sector de població que no arribes amb uns altres, no? El que està molt bé també és, per exemple, el tema simpàtic que, per exemple, fa el Vasco. A mi m'agrada molt la comunicació que fa el Vasco, de les selfie derrotes, de ficar-se dintre del vestidor, de fer-se fotos amb els nanos. Saps? Donar-li una miqueta de suquillo, donar-li una miqueta d'humor, donar-li una miqueta que sigui interessant, no? No que sigui només la crònica pura i dura allà amb una foto i sempre igual. O sigui, mirar d'innovar una miqueta, mirar que sigui simpàtic i que us animo a que ho feu, que doneu el pas i que al final sempre té la seva recompensa. Us animo a tots. Una abraçada. Merci, Jaume. Ok. Doncs si no hi ha ningú més, Marc. No, si no hi ha ningú més, moltes gràcies, perquè som de la part tècnica, hem al·lucinat una miqueta avui. Gràcies per explicar-nos molt bé tota la part de comunicació i ja està. Moltes gràcies a tots. Gràcies a tothom. Espero que l'hagi servit. Vagi bé.